no hi ha arbres bons i dolents, això hi ha massa carretada que ja portem moral als humans, no? És un pi interessantíssim, té com a petit defecte que té pirofília, li pira el foc, li va bé el foc, perquè no és el tema d'avui, aquest no és el tema d'avui, és un tema, una estratègia evolutiva enormement interessant. Aquí és una mostra de com estem, més o menys, aquests moments. Les espècies, l'increment d'espècies amb dades que són projectes d'alimentària forestal, l'increment anual de bosc, d'arbres, és aproximadament de 34 milions d'arbres cada any se'ns incorporen en l'estoc. 34 milions d'arbres se'ns incorporen. Evidentment, aquests arbres tenen unes fases de plançó en les quals hi haurà un fracàs, la majoria fracassaran per autoclarida, però cada any hi ha una incorporació realment molt notòria, 34 milions d'arbres anualment, dels quals l'alzina i el pi blanc són els més importants. Les que estan, l'alzina ha pujat un 19% en els últims, des de l'any 60 amb ara, pràcticament un 20%, i el pi blanc un 40% aproximadament, tot i que el pi blanc és una superfície de bosc de transició, el que fa és crear condicions en general perquè de sota, en molts llocs, surti el roure de fulla petita, el martinenc o ens surtin els alzinars. És un bosc de pas. Si us hi fixeu, si aneu cap a Barcelona i us fixeu en aquestes pinedes de Collserola o de la serralada litoral, veureu que hi ha uns pins molt alts que ja estan en una fase avançada de senescència i ja tenen branques que es van morint i es van autoclarint ells mateixos, i si us fixeu a sota, allò que regenera no és ni un sol pi, normalment són alzines o són roures martinencs. Per tant, quan aquests arbres arribin a la senectut, es renovin, serà un alzinar, per un procés que és conegut com a successió ecològica. N'hi ha algunes en descens, el castanyer, que és un problema molt important, ho coneixeu molts de vosaltres que sou propietaris i gestors forestals o tècnics i experts forestals. Tenim un problema amb algunes malalties molt serioses sobre les quals s'hi està actuant però encara no s'ha pogut resoldre del tot. La pinassa, el pinus nigra, un pi molt interessant que té molts problemes aquest xicot, i el foc li va molt malament, aquest sí que no se'n surt, té un sistema de reproducció poc eficient i li va bastant malament. De tota manera, l'evolució de la superfície forestal en els últims 5 anys, si ens fixem amb l'eix de les abscisses, veurem de l'any 1000 al 2000, i si veiem l'altre eix, veurem la superfície total. Veurem que en verd és el sòl arbrat. A l'any 1000 estem igual que ara, o sigui, estem a aproximadament 1,5 milions de quilòmetres quadrats, d'hectàrees en aquest cas, igual que com estem ara. És a dir, la quantitat de boscos que hi ha en aquests moments a Catalunya és la mateixa que fa 1000 anys, amb totes aquestes oscil·lacions que ens marca. Hi ha hagut èpoques amb un gran increment de matoll i pastura i unes grans superfícies agrícoles que hem vist, és aquest groc, que en aquests moments estan declinant, sobretot declinen molt les pastures en aquests moments d'una manera molt notòria, i la població s'ha disparat. Tampoc ara no m'ho vull extendre, però l'increment forestal, l'augment del bosc, coincideix en un moment energètic molt concret, o sigui, en un moment molt específic que ara veurem. Aquí veiem, són imatges, és una triacronia. Veurem a la línia de carena del Montseny, a les agudes des del Turó de l'Home, no, les agudes des de les agudes, la foto és cap a des del Turó de l'Home, i veiem com aquí hi ha un fenomen realment molt interessant, que només l'anuncio, que és el tema del canvi global. Hi ha un augment de temperatura rellevant que té relació directa, que té amb el canvi climàtic. Molt sovint quan ens entrevisten els estudiosos et diuen, els periodistes diuen: i vostè hi creu en el canvi climàtic? Diuen com si fos una qüestió de fe.
us pregunto si crec que amb la llei de la gravetat, això és una qüestió de fe. El problema que tenim molt rellevant és que això, menys el 999 per mil dels investigadors, dels científics i científiques que treballen al sector, estem absolutament convençuts del fenomen i que en una fracció molt notòria d'aquest increment té un origen humà i molt clarament relacionat amb les energies fòssils, i això no hi ha pràcticament dissidència. El 60% dels comunicadors no són a favor del canvi climàtic i han begut oli. Clar, perquè l'opinió qui ens la dona? Cada dia al dematí aquests 4 tenors. Sí, però són sempre els mateixos. Són una trentena, totes les emissores que a 2:15 comencen amb el paro, a 3:15 ja el tenen arreglat, la crisi econòmica a les 9 ja està arreglada, a la nuclear a 9:45 i a 2:10 el del Rajoy està arreglat. Plans de solucions, i això ha d'anar per aquí, això ha d'anar per allà. Però quan parlen d'un tema sobre el qual un té coneixement i té opinió, estigueu orella drets i us veureu cap on, és a dir, veureu la quantitat d'imprecisions que es donen, diguem-ne, no? En aquest sentit. Per tant, el problema del canvi climàtic des del punt de vista de comunicació és la distorsió que reben dels mitjans de comunicació, però que des del punt de vista científic i acadèmic no hi ha discrepàncies. Raons d'aquest canvi en els nostres boscos: el canvi de combustibles. La primera foto té uns 60 anys, és l'avi, l'altre és el net. Treballen en el mateix sector, repartidors d'energia. L'avi, d'on te la baixava l'energia? La baixava per aquí, aquests rostos de per aquí, de la vall de Torelló, baixava de per aquí Ceba, baixava de per aquests rostos de per aquí les nostres muntanyes. El noi fa la mateixa feina, reparteix energia i benzina a la benzinera de baix la carretera. D'on te la porta l'energia ell? D'Aràbia, de Kuwait, etc. Clar, això vol dir uns canvis molt importants, no tan sols en la mobilitat, en l'estructura dinàmica dels nostres boscos. Aquí tornem a veure l'avi treballant al mateix sector i el net. L'avi baixant feixines de bruc i baixant carbó i carbonet, i el net ja repartint bombones de butà. Algú dirà: caram, el Martí, quina botada, ara què té a veure això amb els boscos, no? Doncs té molt a veure amb com estan els nostres boscos ara. El consum per càpita durant mil·lennis d'un ciutadà, d'un individu adult, durant mil·lennis de bosc, el consum anual han estat de 5 tones per ciutadà adult durant anys, per escalfar-se, per els embigats, per les eines, per coure, per la ceràmica, etc. En aquests moments el consum són 5 bombones de butà per càpita. Clar, els nostres boscos, a part de l'ensorrament econòmic del sector, els nostres boscos, aquesta retirada de matèria de